La Lluerna Llibreria ha presentat el llibre Òxid de ferro d'Albert Canadell i Vilalta, una obra formada per petits relats que transporta el lector a la vida de l'últim gullut de la Vall de Ribes, a la invasió romana de Menorca o a un futur distòpic. En total, 5 narracions que conviden a fer un viatge en el temps i amb destins molt diferents. La presentació també ha comptat amb l'escriptor Salvador Giral. I trobarem històries molt contundents, corrosives, que impacten, però a la vegada tenen punts de molta tendresa i parlen de llocs llunyans, de llocs més propers. És una cosa que no està feta expressament, sinó que ha anat sorgint a molt temps, es va compilar, però no tenia d'entrada una intenció clara de que fos un recull. Aquest recull, per un premi, volia presentar aquest premi que vaig guanyar d'Andorra, el Sant Carles Borromeo, i em faltava material perquè tenia mitja història llarga, que era gairebé una novel·leta, i vaig afegir aquests 4 contes que són més curtets, que són els que continuen a la història principal, que és la Desventures i Alegries del Gollut de Ribes. 5 històries completament diferents, però que amb el temps se'ls ha trobat un fil conductor en comú, la força i la potència que caracteritzen el seu autor. I a més, jo l'argument és una cosa que no em sol preocupar molt, perquè no treballo d'entrada pensant faré això, faré allò, i començo a fer moltes notes. Sí que un cop que començo i m'he de documentar, em documento, però prèviament no faig un treball exhaustiu de faré això, faré allò. Vaig treballant i va sortint. Històries molt diferents pel que fa a temps i temàtica, que a part de complir amb l'objectiu d'entretenir, també fan que el lector conegui més de la condició humana i en faci una reflexió personal. Òxid de ferro va publicar-se fa 3 mesos i avui dia és el llibre amb més èxit de Canadell.